Marxem cap a Bigues i Riells, concretament al camí de Can Ribes, que s'ha començat a asfaltar. Es tracta d'un tram de 600 metres que pagarà íntegrament el restaurant de Can Ribes. L'Ajuntament n'assumeix la feina, però els 100.000 euros que costa asfaltar aquest tros els paga aquest establiment, tal com marca el pla general. El restaurant està obligat a pagar aquest tram i un altre de la mateixa llargària. La resta, 1 quilòmetre més, l'hauran d'assumir els propietaris que s'instal·lin en uns terrenys encara per desenvolupar. Tot i que de moment només hi haurà un quart del camí de Can Ribes asfaltat, ja suposarà una millora pels veïns d'aquestes urbanitzacions. I això permetrà que per baixar de Reguesol hi haurà una part que lamentablement seguirà sent camí, però una part ja estarà asfaltada i no caldrà passar per l'avinguda Castell de Montbui. Això forma part del camí de Can Ribes d'un dels eixos prioritaris del municipi que va establir el POUM per evitar precisament l'enrevessada que és el camí que passa per les urbanitzacions i a més també el Pla Territorial Metropolità contempla aquest vial com a interconnector d'urbanitzacions.